També els nostres insignes, com el mestre Serrano, i veïns destacats, com don Javier Pujol, han sigut mereixedors dels seus corresponents homenatges, mostrant el nostre orgull per ells. Anterior a l'entitat local menor, de tot el que s'ha exposat, només existia el no res. No hi ha dubte que el Perelló ha sabut i és un exemple a administrar els seus recursos. Per això, els perelloners sempre mirem i mirarem cap avant, mai cap enrere.